Ja estem. Ha arribat la teua hora. Altra vegada tu? Així és. No, vinga, no em deixes ni gaudir del capvespre. No podem continuar retardant el nostre encontre. Perdona? Ara, fora, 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 fora. Mira, deixem la partida per un altre dia. Ara no tinc temps. Per això has de jugar-la. Estàs arruïnant-me el còctel. A veure, dis-me. Toca jugar novament. Si perds, entraràs en l'aquesta nit. Si guanyes... Ja conec les regles, saps? A més, sempre guanyo. Tens mal perdre. Tu mal guanyar. Pots continuar fent trampes, com ja acostumes des de fa temps. Però tard o d'hora sabem el que passarà. Erraràs i... I què? Exacte. Mou. I si ho deixem en una miqueta de botox i ja està? No cal que ningú s'assabente. Mou fitxa, però ja! O trauré la de segar! I creus que vaig a perdre tot això només perquè a tu et doni la gana? He vingut a este món per a quedar-me. A més, passe de morir. Saps que això no m'aturarà. Ho saps. Ho saps! Em dóna igual. Fins a la pròxima.